Bé, bon vespre, gràcies per ser aquí. Bé, continuem amb aquesta segona sessió del cicle sobre cultura tradicional i, bueno, cultura popular, tradició i modernitat, que després de la sessió que vam fer el mes de gener sobre els tres toms. També, i això continuarà el dia 12 de juny, que tindrem aquí també uns ponents per parlar de tota la qüestió de les enramades i les catifes de flors per Corpus. Després, el mes de setembre, hi haurà tot el tema del bestiari festiu i els gegants, i el mes de desembre, naturalment, doncs, hi haurà tota la qüestió del pessebrisme que tractarem. Nosaltres, l'Ateneu Barcelonès, estem molt contents de poder col·laborar amb tot un seguit d'entitats a fer tot això possible, entre les quals vam tenir la Federació Catalana dels Tres Toms, després, avui, amb la Federació Catalana de Societats Musicals, després amb la Federació Catalana de Catifaires, també amb l'Agrupació del Bestiari Festiu de Catalunya i, finalment, amb la Federació Catalana de Pessebristes. I, naturalment, evidentment, amb l'entitat que les aplega totes, que aplega totes aquestes entitats, la coordinadora, que és l'ENS de l'Associacionisme Català, doncs, que avui tenim aquí, doncs, la seva nova presidenta, doncs, la Rosa Maria Provencio, que ella és, per això, d'una altra de les entitats, cap d'aquestes que he esmentat, sinó de les puntaires, i aquí agraïm molt que sigui aquí. Doncs, de la mateixa manera que també agraïm l'expresident que tenim aquí com a ponent, en Josep Viana, que és una mica qui va pensar, també ens va ajudar a pensar en aquest cicle i a tirar-lo endavant. Aquí el que cerquem realment aquí a l'Ateneu és a tenir un tast de totes aquestes manifestacions culturals, com si fa 2 dies vau ser el dia de la jornada de portes obertes, doncs, per Sant Jordi, vau poder sentir la banda de la Federació Catalana de Societats Musicals, que vam fer un concert, em sembla que magnífic, la gent hi va participar, va reaccionar i l'ambient era realment, dius, aquest jardí l'hauríem d'aprofitar una mica més. Doncs, i altres activitats que fem, però també heu vist a l'entrada de carruatges, doncs, tots aquests instruments, doncs, que ens han, gràcies també a través de la federació, doncs, que ha estat possible de tenir-los aquí i realment fan goig, com pels Tres Tombs vam tenir també els carros que ens van deixar l'Associació dels Tres Tombs de Martorell. Doncs, busquem tenir aquest tast directe amb aquesta cultura, però també el que volem és debatre, i debatre a fons amb especialistes, amb gent, doncs, que realment vagin una mica més enllà, i veureu com darrere d'aquestes manifestacions, que realment són molt vives, hi ha gent que pensa, hi ha gent que estudia, i sobretot en uns moments que són aquest tipus de manifestacions, una mica el que ens diferencien com a poble, és a dir, tot el que és el fet cultural i el fet associatiu, és això el que ens impulsa endavant, sobretot en un moment que precisament com a poble som qüestionats. I res, he de dir aquestes paraules i ara, doncs, convido, doncs, a la presidenta de l'ENS de l'Associacionisme Català, doncs, a dir algunes paraules. Bé, bona tarda a tothom. És un plaer que l'Ateneu aplegui tots aquests grups diferents de la cultura popular. L'Ateneu, per excel·lència, és un lloc de reflexió i això és el que tots plegats fem avui aquí. Fem avui, vam fer fa uns dies i continuarem fent al llarg de l'any. L'ENS el que vol és això, precisament, és aplegar, per una banda, per això hi ha tantes federacions i algunes més que hi són, perquè n'hi ha 33 federacions que estem implicades, però cada una té la seva tasca, evidentment, però tots anem a la una, i això és molt important. I això es nota amb aquestes activitats que podem fer en col·laboració amb altres entitats culturals que té el país. Bé, benvinguts, moltes gràcies per ser aquí. Esperem que tots junts reflexionem. Avui toca la música.
que és molt important. La música, sense música no podem viure. Una cosa és el soroll del despertador. Això no és música. Això és el que ens desperta cada dia, que de vegades et ve de gust apagar-lo, no? Però aquesta altra música, com la que vam sentir el dia 23, aquesta ens fa passar unes hores meravelloses. Avui reflexionarem sobre aquesta funció de la música i sobretot per tota la tasca que porten endavant les bandes al nostre territori. Gràcies una vegada més. Jo vaig a seure perquè també els vull escoltar. S'apaga això. Per aquí, suposo. No. Molt bona vesprada a tothom. Moltíssimes gràcies per estar ací. És un plaer grandíssim estar en esta taula. Jo sóc el moderador, simplement, però abans de presentar-los he de dir que estic molt content perquè a este costat tenim una representació de valencians. Jo no intervindré, però ella sí. I allà una representació de gent del Principat i tots ells porten la música a la sang, la viuen com el que és per a ells, que és la cosa que els ha fet créixer, a cadascun dels tres, cadascun des del seu territori. Per això que al vell mig de la taula tenim Josep Viana, que ell va ser el president de l'ENS de l'Associacionisme, com han dit també, i fundador de l'agrupació musical de Cerdanyola del Vallès. Però de ben segur que tot el que ens aporta de dades, de tota la seva experiència en el món de la cultura popular i de les bandes de música, ens serà molt profitós a tots. A l'altre costat tenim Toni Ortiz, vicepresident de la Federació Catalana de Societats Musicals, que és una federació per a reivindicar. Jo com a valencià sempre l'intento reivindicar des d'on puc. He treballat a televisió i altres llocs i sempre intento dir-la i fer-se'n un poc de ressò, no? Perquè les bandes tenen un pes molt important a Catalunya, és una de les coses que parlarem. I al meu costat tinc Elvira Sensi, que personalment, primer de fer una presentació personal, doncs Elvira és professora del Departament de Didàctica de les Ciències Experimentals i Socials. Però més enllà d'això, jo ho explicaré des de la meva vivència, i és que un dia vaig veure el seu llibre i dic, ja era hora. Hi ha un llibre que analitza les bandes des de la seva vessant més social i investiga tot el fenomen des de dins, però des de les bandes de gíria, que són un tipus de banda de concert. Clar, com sabem, bandes hi ha de molts tipus, no? Aleshores, hi havia un treball de Josepa Cucó, no? La dona de Xavier, bueno, d'un cantautor, i quan va vindre al seu estudi em vaig alegrar moltíssim. Hi ha altres, hi ha una tesi doctoral també, Salvador Estruella, hi havia també, però vaja, em vaig alegrar moltíssim. Doncs això, tenim tres ponents de categoria, com diguem, al País Valencià. I això, i comencem el debat. He volgut plantejar, justament per això que dia de donar un poc de valor i de fer entendre el significat de les bandes, hem plantejat un debat estructurat en set ítems, del qual aniran desglossant-se parts essencials del que són les bandes, justament per valorar allò de les bandes de música, perquè un dia Josep Parés, el president de la Federació de Bandes, em va dir... Jo li vaig preguntar, Josep, les bandes són importants per a Catalunya? I em va dir, és que Catalunya s'acaba a Tarragona i al Delta de l'Ebre? És que és diferent d'esta Catalunya de la del Nord? Si és així, si és així. Aleshores, Catalunya és terra de bandes i per això està molt bé i és molt d'agrair a l'Ateneu que avui estigui aquest debat així, en esta taula. Així que comencem justament per això. Quin és el valor de les bandes de música? A mi mateix. Molt bé. Bona tarda a tots. Gràcies, Pau, per la teva presentació, per les teves paraules. Coneixem que tu tens una gran estimació a totes les bandes, com bon valencià i com bon català també, perquè ja estàs aquí ubicat ja fa temps, no? I et coneixem. Gràcies. Quin és el pes que tenen les bandes, quina importància tenen dintre de l'estructura del nostre territori, diguem-ne així, no? Acabes de comentar. Doncs jo penso que molt gran. Molt gran perquè tant el País Valencià com Catalunya ens uneix un seguit d'elements primordials en tota expressió humana. Primer per la llengua i després per una història comuna que, malgrat que d'altres han volgut separar-les i d'alguna manera disgregar-les, doncs no és així. I dintre d'aquestes activitats, com és la cultura, com és la llengua, la música ha estat absolutament necessària, doncs, interrelacionar-la, diguem-ne així, no?
És ben cert que al sud de Catalunya o al nord de València teníem un amic que es deia Vicenç Monraval, te'n recordes, Antoni? Que va estar president de la Federació de Bandes de Societats Musicals de València i un home molt, molt entès amb el tema de l'àmbit bandístic i de l'àmbit de la música, que deia sempre doncs, que Catalunya era el País Valencià del Nord. Era un home que tenia molt de sentit de l'humor, però que a la vegada doncs, aquest sentit de l'humor i aquesta expressió de que Catalunya estava lligada amb València i València amb Catalunya és una evidència objectiva que es demostra amb les bandes. Les bandes s'inicien la seva trajectòria, ja s'ho explicarà evidentment Elvira, però la trajectòria de les bandes s'inicia molt, molt d'una manera molt directa al País Valencià, però que amb tot el flux de persones que venen al Delta de l'Ebre a treballar a l'arròs, a treballar a la pagesia del sud de Catalunya, introdueixen tota aquesta filosofia bandística i filosofia musical, que al cap i a la fi és cultura, pura cultura, perquè la música és cultura, en el seu més ampli sentit de la paraula. Doncs bé, introdueixen tota aquesta filosofia i tota aquesta sabidoria musical en el sud de Catalunya, que a la vegada es va manifestant també en d'altres territoris. És ben cert que el sud té un pes específic molt important a dintre de les bandes, però que l'experiència musical i la difusió de les bandes al centre i al nord de Catalunya cada vegada és més important. Aquesta difusió... Aquesta difusió de què parleu va lligada a un impacte social que hem començat a parlar, però que parlarem abastament al llarg de la vesprada, però també d'un impacte econòmic, que sé que controleu bé. Després parlarem de l'impacte econòmic de la cultura popular en general, Josep, però si entre els tres donem veu a Toni i Elvira per a parlar un poc de l'impacte real, social i econòmic. Bueno, dos cosetes només. Jo com a impacte social el que diria és que les bandes de música tenen molt de valor en aquest camp. Parlo del que és la meva ciutat, jo soc d'Alcanar. Alcanar tenim dos bandes de música, una que és segurament la més antiga de Catalunya, té 173 anys, i després l'altra que ja quasi en té 40. Dins d'allí, com són poblacions que avui el desplaçament és fàcil, però fa uns quants anys, fa molts anys, quan ja aquestes bandes de música ja funcionaven, era com a molt complicat poder tindre accés al que són els conservatoris de música, que avui és relativament fàcil. Però en aquell moment disposàvem allà abans de professors, que encara hi disposem ara, cada vegada funciona més, hi ha més perfecció dins d'allí, hi ha integració per part de tot el que és el jovent del poble. Una ciutat que té 10.000 habitants i té dos bandes de música, en dos bandes juvenils, en una coral infantil i l'altra gran i una rondalla, doncs, és que la gent està integrada dins del món de la música. Dins del que és la integració social, tenim en compte que una banda de música és molt fàcil trobar a una persona que tingui 80 anys, en una persona que tingui 15 anys, que tingui 20 anys, que tingui 30 anys, tot Déu conviu, tot Déu fa coses, la gent, els jovens, aprenen a comportar-se, aprenen a obeir el director, aprenen a saber estar. I a part, segons alguns estudis, en aquest cas dels valencians, que suposo que després ens informarà millor ella, diu que aquest idioma internacional, que és la música, a part ajuda els nostres jovents a aprendre millor matemàtiques. O sigui, nouvinguts que també entren a formar part i interrelacionar-se dins del món del poble, per mig de les bandes de música. Jo crec que la funció... va haver una vegada un senyor d'aquí de Barcelona, en un cert càrrec o pes polític, que em va dir, diu, suposo que intentant justificar un concert que havien fet, diu, oh, és que ha quedat molt bonic. Dic, mira, dic, lo menos important d'una banda de música és precisament el que vostè sent. Lo més important d'una banda de música és tot el que hi ha detrás. Això ho he repetit moltes vegades, perquè és que damunt meu crec.
Vull dir, l'eina, la música de banda, la banda en si, com a eina d'integració, jo crec que és total, absoluta i necessària, i més encara per a les poblacions menudes. Vale. Gràcies, Pau, per la presentació. També m'afegiré el que han comentat tant Josep com Toni Ortiz. En primer lloc, sí que volguera agrair als organitzadors d'aquesta taula redona l'haver-me convidat, perquè a Barcelona vaig començar els meus estudis d'investigació sobre bandes de música, no? I vostès diran per què a Barcelona, allà a la Universitat de Barcelona, amb Jaume Carbonell, i és pel que dia Josep, perquè ens unissin moltes coses, i jo venia buscant així estudis que s'havien fet sobre cors, sobre el moviment coral, perquè hi ha molts paral·lelismes i punts de trobada entre el moviment coral i les bandes. Jo venia a empapar-me de tot això per veure si podia reflectir-ho a les bandes i fer-hi estudi comparatiu. I sí que després de 13 anys, jo crec, que vaig estar així a la Universitat de Barcelona, tornar a parlar ja de les bandes i d'aquest estudi fet, la veritat és que és un goig. I simplement sintetitzant el que han comentat, jo crec que les bandes, jo quan, no, Pau ens comentava, bé, parlem del valor de les bandes, jo m'he posat uns ítems que després podem anar desenvolupant, segur. En primer lloc, jo crec que tenen valor des d'un punt de vista social, perquè han generat al seu voltant una gran mobilització per totes les activitats que desenvolupen, mobilització en quant a socis, músics, simpatitzants, etc. Creen un espai de sociabilitat i han estat escola, jo crec que de gestió cultural i escola democràtica quan fora no hi havia, tampoc. Aleshores, han estat ensenyant. Han sigut espai intergeneracional, interclassista, val? Molt sovint allunyats de qualsevol inscripció política, d'això també en podem parlar-ne, i crec que és un fenomen ric per estudiar sociològicament. Després tenim el punt de vista identitari, que jo crec que és clau i així s'ha esbossat. Han teixit adscripcions, és a dir, al voltant de les bandes, han anat teixint adscripcions. Jo soc de la banda del meu poble, jo soc de esta banda, sobretot quan ixen fora de la localitat. Hi ha molts exemples de les bandes com a ambaixadores del bon fer dels ciutadans d'aquest poble. Aleshores, cal valorar-les també des d'aquest punt identitari. El problema, que així entenc que l'abordarem, és quan a un poble hi ha més d'una banda i aquesta identitat s'ha de fragmentar. Després tenim des del punt de vista musical. Jo crec que és obvi, el punt de vista musical, perquè les bandes, i jo les estudia des del punt de vista històric, en el segle XIX foren la porta d'accés de la cultura de molts pobles, no? Toni, els pobles menuts que tenien bandes. Era l'única oportunitat que tenia la gent d'escoltar la música que se feia aleshores arreu d'Europa. La feien en transcripcions, en arreglos. La gent no tenia ocasió d'anar a escoltar un teatre, a veure una òpera, una sarsuela. Jo vinc de Llíria i els de Llíria, per anar a València, 25 quilòmetres era un món en aquesta època. I les bandes han portat al poble aquesta música. Ara bé, i d'això podem parlar-ne també quan abordem el repertori. Quin tipus de repertori tocaven en l'època? Arreglos. Molts deien que era una rèmora per al progrés musical. Per què tocar arreglos quan ho tenim en l'original? Això és una polèmica que podem també abordar i que hi ha cites molt claus. Després, també crec que les bandes tenen un punt de vista, des del punt de vista educatiu. És a dir, educatiu perquè hi ha escoles de música. Comentava Toni on s'havia format. Jo crec que la major part de músics, el director de la banda municipal de Barcelona, que és de Mura del Coll, m'he format en la meva banda, és a dir, tots ens hem format en la nostra banda. I des del punt de vista educatiu hi ha que abordar-les. I en el segle XIX, principi del XX, quan molta gent no sabia llegir ni escriure, com podien tocar un instrument? A Llíria tocaven un instrument. Quina manera de tocar un instrument tenien? Jo crec que això és un estudi que encara manca per fer, veure com hi havia gent que podia fer música sense tal volta llegir música. Bé, i també, hi ha dos punts ja acabé, des del punt de vista econòmic, és clau, és les bandes aporten aquesta riquesa cultural, aquest capital humà i cultural, és un lloc de creació de treball per a molts professors de música, és un lloc que professionalitza i hi ha diferents xifres, hi ha un estudi, no?, que ha fet la Federació de Societats Musicals al País Valencià i que podem també abordar, no? I jo diria també una cosa que de vegades se'ns oblida quan parlem de les bandes, i a mi me resulta molt interessant, és l'apertura a la societat. És a dir, quan les bandes proporcionen l'oportunitat de viatjar fora. En el segle XIX la gent va a València a tocar en el certamen. Això no ho podien fer totes les dies. I veu món. En l'any 78 la banda Unió Musical de Llíria se'n va als Estats Units.
hi ha una fotografia, la porten el pen i és molt curiosa, però imagínense l'home del poble de Llira en una boina, en una maleteta, al costat de l'americà que el rep. I s'ho ha volat en avió i se n'ha anat a Nova York. I si no tenim en els anys 60, també la banda Unió Musical de Llíria, jo és que sóc de la Unió, val? La banda Unió Musical de Llíria que se'n va a Kerkrade i l'any 62 guanyen el premi en Kerkrade en Holanda, any 62, si no m'equivoque, baixen tots de l'autobús en una olla express. És a dir, la gent ha anat a Holanda i ha vist coses que no tenen així. I ha vist altre món, no? I te ho pensa i diu, verem coses que així seria impensable. És apertura a la societat, és la creació de xicotets lligams democratitzadors, també jo crec que cal valorar-ho. El que parlava Elvira ara mateix, no, de l'impacte, parlaves de que la gent tenia accés a menjar, per exemple, a finals del dèneu, no? Anava de casa i l'impacte econòmic, almenys per aquella llar, era que l'home desapareixia uns dies, la dona es quedava tranquil·la segurament. No, el que vinc a dir és que coneixíem món, però també guanyaven diners, segurament, depenent de quines bandes. No? Això s'ha seguit fins a l'actualitat, en la zona de les bandes que van des de la Vall d'Albaida fins a Alacant, és molt habitual guanyar-se un sobresou bastant important tocant en festes de morts i cristians. Per tant, hi ha un impacte econòmic molt, molt, molt gran per a aquestes persones, no? Que poden arribar a guanyar, no sé, depenent de l'activitat de cada banda, no vaig a dir la xifra perquè està un poc delicat, la sé, eh? Però bé, bastants diners almenys per a subsistir. Ve a ser el que s'ha mantingut tota la vida, però té un impacte fort. Aleshores, jo volia aprofitar que està Josep Vian així també, que coneix molt bé l'impacte de la cultura popular, l'impacte econòmic, que ens parle també, i Toni Ortiz, que ens parlen un poc de l'impacte econòmic que tenen les bandes. Bé, molt important, però deixeu-me que faci una prèvia i en el sentit que les bandes són genuïnament la cultura popular pura. Perquè no voldria abordar el tema de la professionalització o dels diners o de l'economia, que és un factor important, però si ens situem a l'origen de les bandes, evidentment, la seva activitat de cultura popular és majúscula. José Martínez Ruiz Azorín, era alicantí, era de Monòver, i deixa escrit, ja sabeu que era un periodista, assagista, novel·lista, escriptor de la generació del 98, deixa dit que la banda del seu poble, les bandes en general dels pobles, són l'expressió més genuïna de la cultura popular que té el poble. O sigui, la gent no va a la banda per guanyar-se la vida per diners, ni va a treure més usufructe econòmic, sinó va per socialitzar-se, va per passar-ho bé, va per aprendre coses, veure món, i si després, a més, li cauen uns dinerets, doncs benvinguts siguin, no? Però la cultura popular és la base que fargeix tota aquesta dinàmica de les bandes. És l'accés a la cultura a persones que no tenien res, que sovint eren pagesos, que sovint eren classes populars, que sovint eren persones que no tenien accés econòmic i que mitjançant aquesta activitat veuen poble, veuen la capital, se'n van als Estats Units, com deia l'Elvira, guanyen Kerkrade a Holanda, obren el seu àmbit personal i cultural. I això és l'important, això és la gran virtut que té les bandes. Fet aquesta premissa, o dit aquesta premissa, evidentment que hi ha una component econòmic important, molt important. En general, la cultura popular genera moltíssims diners. Hi ha estudis aquí a Catalunya doncs, que avaluen de l'ordre dels 400-425 milions d'euros anuals. I no som la Caixa, ni som Repsol, ni som Telefònica, ni som Google, d'acord, però 425 milions d'euros bellugant-se al voltant de la cultura popular és important. I dintre d'aquest àmbit, i amb una petita proporció, les bandes també, perquè les bandes doncs, fan concerts, belluguen persones, fan transports, fan festivals, tenen entrades, tenen sortides, tenen escoles de música, tenen celebracions, fan una activitat contínuament moguda, i això genera recursos,
generen recursos i li fan falta recursos, però sempre en funció d'aquest àmbit educatiu, d'aquest àmbit cultural i d'aquest àmbit d'expressió i de guanyar qualitat i valors pel jovent, per la gent, com ha dit el Toni abans, i l'Elvira també, la gent que és intergeneracional i que estan tots ficats en la banda, doncs tots, petits i grans, menuts i carrosses, diguem-ne, poden gaudir d'una activitat que evidentment genera recursos, però que a la vegada i sobretot genera valors, molts valors. En quant a lo que tu has comentat dels recursos, ell n'ha apuntat molts, però se n'ha deixat alguns, com ara, per exemple, només la compra d'instruments. La compra d'instruments i la quantitat d'impostos que es paga només en el 21% d'IVA, que d'això des d'un altre lloc ja estem intentant fer alguna cosa. La quantitat d'autobusos que ell ha dit. Jo me'n recordo, i fent història, de les bandes de música, de xicotet, quan vaig començar a aprendre música, en aquest cas i particularment a la banda d'Ulldecona, hi havia un únic professor que damunt era músic major i ja està, i era panader. O sigui, l'economia se manejava, la veritat és que poc. I les sortides pues, que fèiem, pues, més bé, pues, quasi no res. Hasta arribar a este moment que estem, que resulta de que tornant a l'altra ciutat que estic i parlo del Garraf, tu imagina't que la banda municipal, l'escola de música, té 22 o 24 professors, l'agrupació musical que anarava deu tindre, me penso que són 14 o 15 professors també, les corals el mateix, només en un puesto, torno a repetir, de 10.500 habitants, estem generant només en consum de professors, consum parlo en quant a generar, manejar diners i donar faena, moltíssim. Autobusos, professors, instruments, vestimenta, o sigui, la quantitat que ell ha donat me la crec i possiblement per un cantó o altre encara peguem per defecte i no per excés. El que passa és que no es veu. Dins de les capitals sempre s'ha tingut una miqueta més de facilitat, per clar, la proximitat de conservatoris un dia o altre n'hi havia pocs, n'hi ha més, però sempre hem tingut aquesta proximitat. A les poblacions relativament menudes, i especialment les del sud de Catalunya, on les bandes, la major part de totes, són centenàries, les set de les sis, set que van fundar la Federació Catalana de Societats Musicals, crec que només està la de Sant Jaume, que no ho és. Totes les altres, pràcticament totes són centenàries. Però bueno, durant tot aquest temps ha hagut tota una evolució. I s'ha començat des de pràcticament no gens de gasto i només en este roglet tot solet, el consum, jo suposo que és elevat, grandíssim. I es comencen a conèixer les coses de les bandes de música, per sort, ara, i com ara, per exemple, aquí, a l'Ateneu, que hem tingut, bueno, heu tingut la diferència de tindre, bueno, de tindre-nos aquí i poder-ho explicar, pues, comencem a sortir ara una mica del puesto. Però bueno, tornant a l'econòmic, perquè si no el moderador agafarà i em dirà alguna cosa i així anem després, jo crec que és molt, molt, molt elevat. Perquè hi ha instruments que valen molts de diners, eh? Solament apuntar al que ja s'ha dit, no? De xifres hi ha estudis que s'han fet de la Universitat de València, no? Que ara allí pareix que estiga movent-se el tema de la investigació de bandes sobre totes les xifres que mouen, però també alerta l'estudi de que els ingressos que tenen les bandes, no? Venen molt, de vegades la gent té en ment que venen de subvencions o d'ajudes que donen. De fet, avui el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana ha publicat els diners que donen les bandes, 34 se n'han quedat fora d'aquests pressupostos, posant a la premsa, no hi ha diners per a més, supon que tindran uns baremos, que algunes no compliran, altres sí, però hi ha bandes que s'han quedat fora de rebre aquests diners, que les bandes tenen
generen molts ingressos necessiten generen moltes despeses també, no? A banda de que reben diners, també necessiten aquestes subvencions. I jo recorde en segles, no? Allà a principi de segle XX, o quan se crearen a Llíria, per exemple, els teatres els van fer els propis socis. És a dir, si les bandes de les que estem parlant, no? Caldria matisar que són al marge de les establertes per els poders municipals o per la institucionalització. És a dir, no són bandes municipals, els músics no guanyen un sou, etc. Això són els socis és que van pagar i aquest teatre, jo recorde que, si contem alguna anècdota, mi abuelo va posar uns diners i després, quan el teatre es va remodelar, van dir, Vicente, te toquen dos butaques per els diners que m'han posat. I se va portar les dos butaques a casa. Està molt bé per a ell tindre del seu teatre. Però l'aportació dels socis és algo que jo crec que s'ha de posar en valor. Generen molt i, a banda, han sigut fetes per aquestes aportacions. Permeteu, és un bon tema per a parlar ara també, perquè ara jo em pregunto, el cas que estàs explicant, jo mateix també, en la meva família, sí, vam pagar durant 13 anys el local. Per tant, el local és privat dels socis. Sí. Però hi ha bandes, moltes bandes que tenen locals públics. Aleshores, la pregunta és, creieu que hauria de ser privat? Hauria de ser públic? Quina seria la vostra millor opció? Això és un dilema, eh? I això depèn de moltes circumstàncies, entre altres polítiques, entre altres culturals, entre altres doncs, de conjuntura actual o passada, no? Per què es desenvolupa tant la cultura popular a Catalunya? Es desenvolupa perquè no hi ha unes institucions, diguem-ne, estatals o fins i tot autonòmiques, que llavors no existia ni el terme ni la dinàmica autonòmica que podem haver viscut més tard, doncs que no donaven suport a cap mena d'activitat cultural, o si més no, molt poca. I a més, menys encara doncs, amb aquesta cultura que neix del poble i que està al carrer i que està sostinguda doncs, per classes populars. En funció d'aquesta mancança d'ajut i de suport institucional, la gent s'espavila i fan ateneus, i fan bandes, i fan corals, i fan coses sense tenir que demanar. Ben cert que llavors també no solament posaven diners de la butxaca, sinó posaven esforç, posaven compromís. Edificaven un edifici i anàvem tots plegats a treballar dissabte, diumenge, més aviat el diumenge, de gratis, evidentment, no? Compraven vestuari, doncs s'ho feien a casa, compraven la tela, etc. Això, aquesta dinàmica s'ha tingut i s'ha tingut moltíssim a les bandes. Per això n'hi ha moltes bandes, sobretot les més antigues, doncs, que tenen patrimoni, el que parlava l'Elvira, a Llíria, a Bunyol, però també a la Sénia, també a la Lira Ampostina, d'Amposta, també Ulldecona, tenen patrimoni perquè els van generar fa 100, 105, 170 anys, com és el cas d'Alcanar. I si les bandes tenen una funció d'oferir cultura com la tenen, per tant, la pregunta és lícit que ha de ser privat el finançament o autogestionar, perdó, la paraula segurament, la paraula és autogestionat, o ha de ser, Toni, o creieu que ha de ser un respectament públic? Jo, de manera indiscutible, penso que totes aquestes societats musicals han de ser privades. I dic privades en l'aspecte d'administrar-se elles de la manera que puguen, no? O sigui, normalment l'apartat públic el que hauria d'agafar o fa és agafar i ajudar. Però nosaltres sempre, jo com a músic, sempre he pensat de que si una cosa la gestiono jo, parlo jo personalment, però és en plural, músic de totes les bandes, les determinacions, no estàs comprant ni venut per ningú, ni ningú t'imposa res del món, tu en quan reps una quantitat de diners i tens una autoritat, i torno a parlar altra vegada i me'n vaig al meu poble, la banda municipal té el nom de municipal, però té una junta. Té una junta directiva. I de municipal només té el nom. Se gestiona des de dins i la gent fa el que creu convenient. I és la manera de funcionar. I és la manera de no deure res a ningú. I és la manera de poder tirar endavant. Des de luego, jo... les municipals que estiguen, doncs, bueno, per la de Barcelona, que queda molt bé, i a més la de la capital, però... No, jo li dono la raó en sentit general i sentit, diguem-ne així, ampli, els comentaris que ha fet en Toni, no?
però els temps han canviat molt. Els temps han canviat i ara ni t'imagines doncs, que per fer una reparació amb un Ateneu, amb una escola de música que pertanyi a una entitat, a una societat musical, ni se t'acudeixi doncs, portar amb un soci que sigui paleta o que tingui habilitats manuals o digue-li com vulguis i que es posi a fer alguna cosa allà, perquè doncs en guard que tingui un accident. És a dir, les qüestions legalistes, jurídiques, d'àmbit doncs, oficial, han canviat enormement. Tot això, i aquí estem en una casa que seguríssim que han tingut que passar doncs, inspeccions de seguretat, sortides d'emergència, sistemes de detecció d'incendis, etcètera, etcètera, etcètera. Tot això incrementa els costos d'una manera brutal. I si les societats musicals fan una funció social, que la fan, educativa, que la fan, d'esbarjo, que la fan, que apropen a la cultura al poble i al carrer, que ho fan també, doncs també tindran que gaudir d'uns suports institucionals que es beneficien de tota aquesta activitat. No pas per únicament pagar els directors, que també, que són professionals i que han de tenir una remuneració, sinó a les entitats com a tals, home, aquí hi ha subvencions per tot, eh? Al País Valencià també hi ha, no? El Retrobem i altres coses. Sí, sí. No, i al País Valencià també hi ha subvencions, però a canvi del lloguer, és a dir, un ajuntament ajuda aquestes entitats, però a canvi de que li lloguen els teatres per a fer activitats que d'altra manera es podien llogar i tindre uns diners, és a dir, és a canvi de algo. A canvi de servei. Jo també introduiria en el debat, no sé si, i no sé si tocaria, no sé, Pau, la professionalització de la gestió d'aquestes bandes. És a dir, això és el gran tema de si podrien... Deixarem per al final, per al futur, com un repte, no? Com un repte de futur. Sí. Val. Pues, aleshores passem a un altre bloc que teníem preparat, que era el repertori de les bandes, exemple de tradició i modernitat. Elvira abans apuntava que es feien versions de moda, no? O cançons de moda, i ara també. I sabem ben bé els músics que això causa molta controvèrsia. Quin és el repertori adequat que ha de fer una formació musical? Que comença qui vulgui. Bé, a Catalunya les bandes, tal com han dit antes, naixen o comencen al sud. Al sud sempre han sigut terra de jotes. Encara que pareixi mentira, diràs que a Catalunya tots són sardanes i cobles, les bandes de música estaven al sud i som terra de jotes. Però són molt versàtils. Aquesta és la meravella d'una banda de música, que pots agafar i tocar una música clàssica de grans compositors, que pots agafar i tocar un pasdoble, que pots fer una cercavila, que pots fer un ball de vermut. I últimament el que estem fent és agafar i juntament en corals, juntament en altres federacions que tinguin que veure, en altres, en cobles, el Canàs va fer un invent en banda i cobles, tots en un, el dia de la sardana a l'any, va resultar espectacular. Jo me penso que lo dels repertoris són supervariadíssims i, a més, a gust del consumidor. Jo, respecte al repertori, com ja he comentat abans, començaria aquest apartat llegint dues cites que apareixen en la premsa especialitzada de principi de segle XX. I diu així, diu, ¿creen ustedes con sinceridad que una cuerda de clarinetes, por buenos que sean, pueden reemplazar con honestidad musical a la excelencia que en todas las dimensiones tiene un conjunto de cuerda y que unos saxofones puedan cantar con la nobleza de unos violonchelos? Y seguisc, una cita de Óscar Esplà en l'any 32, día. La banda es respecto a la orquesta lo que el grabado o la reproducción respecto al cuadro original. A pesar de tan acertada aseveración porque no podamos visitar los museos, por ejemplo, ¿vamos a privarnos de admirar las bellezas de una estatua o de un cuadro vistos en una reproducción o en un grabado? ¿Vamos a privar a los pueblos de que tengan una idea general de las grandes obras musicales, aunque sea a través del instrumento banda y a pesar de algunas defectuosas transcripciones? Això deien les polèmiques de final del segle XX, final del segle XIX, principi del XX, en tota la premsa especialitzada. És a dir, el repertori
que és molt variat, no? com ha dit Toni Ortiz, en el segle XIX es feia a base de transcripcions d'allò que es feien les orquestres. I ahí juga un paper determinant el transcriptor. Hi havia que saber molta música per a fer aquestes transcripcions. Jo crec que aquestes figures dels transcriptors, no? de l'arranjament, no estan massa estudiades ni se'ls ha donat el valor. No? Per què? Doncs perquè hi havia tota aquesta rèmora de que les bandes efectivament eren una rèmora per a la cultura. Perquè no estaven en l'orquestra, és a dir, perquè la gent no podia escoltar l'original. Això és una mera còpia. I per què podem escoltar l'original? Però aleshores, per fer un poc més dinàmic, entenc que aquesta rèmora s'ha mantingut o es manté encara en tots els cercles, i vages a bandes de músics cristians, i vas a bandes de concert també, no? Per tant, quin és el paper, quin repertori han d'interpretar les bandes avui en dia? Jo crec que si en el segle XIX serviren per a educar el gust del públic, és a dir, si serviren per a educar i per a apropar la música que es feia arreu del món, en l'actualitat poden continuar fent aquesta activitat educativa. És a dir, està molt bé anar a un concert i que hi hagin peces musicals noves fetes expressament per a banda i que tu la puguis escoltar, perquè donen peu a compositors nous que estan fent peces per a banda que no hem escoltat i que avui no tenim ocasió d'escoltar en un altre instrument, que no siga la banda, perquè per escoltar òperes sarsueles tenim altres i ara tenim ocasió de fer-ho. Aleshores, se poden rescatar obres. La batalla d'Inkermann de Carlos Llorens està escrita el 1855 i era per a banda. Hi ha moltes obres que no són actuals que se'n feren expressament per a banda i jo crec que hauríem anar cap a aquest repertori que no podem escoltar d'altra manera, com ja va passar en el segle XIX. La banda de Barcelona, ara ha canviat la titularitat del director, però Salvador Brotons va fer una obertura també del repertori, veritat, i un repertori trencador, però també feia arranjaments. Però jo em vull centrar també en la funció que té la banda en el carrer, no el repertori que ha de fer. Quin és el repertori de la banda? Perquè ara Elvira parlava molt bé del repertori de concert, però hi ha en el carrer. Quina és la funció de la banda que acompanya la jota de la missa de les 12, acompanya en Perito Roca en Tarragona i el Bequetero en Mataró? Quin hauria de ser i com s'hauria de tocar aquest repertori? Perquè el repertori s'ha de tocar i s'ha de tocar bé. Vull dir, és un mantra. Dir que les bandes és una cosa menor i és una qüestió així del carrer. El carrer en el sentit pejoratiu de la paraula. Hi ha un tuf d'elitisme enorme. Hi ha orquestes sinfòniques que són meravelloses i orquestes sinfòniques és una patata, si em permeteu l'expressió. Alerta, eh? Així com hi ha bandes que són i cultiven l'excel·lència i bandes que són una miqueta més justetes. De tot hi ha la vida del Senyor, diu l'Evangeli. No? En definitiva, els repertoris són versàtils, una paraula que ha utilitzat el Toni, però que és absolutament cabdal a dintre del món bandístic. Les bandes són flexibles, les bandes són versàtils. Tan aviat poden tocar la quinta de Mahler, jo l'he sentida per la banda de la Lira Ampostina en el Palau de la Música Catalana, meravellosa, com poden tocar un pas doble ben tocat. El Chocolatero és molt famós i molt diguem-ne, festiu, però ben tocat és maco, eh? Molt ben tocat és maco. De manera que la funció dels repertoris de les bandes poden ser absolutament versàtils. Una versatilitat i una flexibilitat que no tenen les orquestres simfòniques de corda. No poden fer el que fem amb les bandes. I acabo de seguida. El cicle que hem tirat endavant, diguem-ne, hem fet o amb la col·laboració entre l'ENS de l'Associació Cultural Català i l'Ateneu, se li va posar el nom, i aquí el teniu aquí en els vostres programes, Tradició i Modernitat. Doncs bé, les bandes també s'han de desempallegar del San Benito, que són tradicionals i antigues. Vull dir, les bandes fan coses actualment, en el segle XXI, absolutament novedoses, que implementen elements digitals, elements visuals, elements escènics que no les fan les orquestres simfòniques. De manera que, insisteixo, tenen una capacitat d'acoplar els repertoris, fer-los de nou en nou, com deia molt bé l'Elvira,
A València hi ha moltíssims compositors, grans compositors de bandes, que fan partitures noves, absolutament noves, i que tenen una qualitat musical i una sabidoria de musicalitat i de tot tipus enorme. Repertoris tot l'amplis que vulguis, amb una modernitat absolutament novedosa que molta gent encara no la coneix. Toni? Com cada dia, per sort, les bandes de música tenen molt més importància i la gent ho percep i tenim més participació, també s'ha incrementat d'una manera molt gran la quantitat de compositors que s'han dedicat a música de banda. Antes, els compositors pràcticament el que feien era música d'orquestra. Però avui, claro, com les bandes cada vegada ho fem millor, estem més al carrer, la gent ens té més en compte, per sort tenim aquests compositors que ens posen al dia en obres noves, en obres que estan fetes expressament, i a part, les mateixes bandes o les mateixes federacions també ens preocupem de que hi hagi repertori. Nosaltres fem un premi de composició, Josep, tu també estàs a la... anual, la Federació Valenciana també en fa diversos, per estar tot el que és el dia. I com a mostra de lo que podem fer, nosaltres vam fer a l'Auditori Barcelona, fa no massa, en Quico el Celio, en Quico el Celio, i jo em vaig quedar-me al·lucinat. I a part, un concert de gralla, també, i banda de música, que vull dir, avui el repertori que tenim, sobretot, lo fem ben fet, tampoc és la típica banda. Jo m'he trobat en concerts pel nord de Catalunya que una banda de música, bueno, ara ja no per sort tampoc, però i estos que fan? Jo per mi que la mentalitat que tenien és que hi havia quatre xiquets en un tamboret i tal, i avui la qualitat que es dona se fa bé, tenim possibilitats, tenim compositors i crec que anem de cara al futur. Una de les gràcies de la banda, al meu parer, és que s'adapta a qualsevol situació i, per tant, el repertori s'adapta a qualsevol situació i això és un problema, moltes vegades. Llança ara un debat potent i delicat, en el sentit de que, igual que les cobles tenen un corpus sonor brutal que renova constantment, les bandes igual, però les cobles són 11 músics i toquen 11 o no toquen, però les bandes no. El compositor escriu per a una plantilla X predeterminada i després es fan arranjaments momentanis del carrer que toquen 12 persones i s'eliminen veus i tot això. Què creieu vosaltres respecte a aquest aspecte? Els compositors s'han d'adequar a la realitat de les bandes ara minoritzades per la crisi econòmica o és les bandes que han de lluitar per tindre la plantilla sempre que van a tocar? Jo penso que avui tenim quasi de tot. Vull dir, des de peces ja que ens escriuen que són molt complicades, en el cas concret de la Federació Catalana de Societats Musicals, una que ens va escriure un compositor valencià molt famós, el Ferrer Ferran, que era el Gaudí dels genis, o sigui, era la vida de l'Antoni Gaudí. La vam estrenar aquí a Barcelona, en una banda de la Federació. Este compositor té una peculiaritat. Una de les sinfonies que va fer va ser La Passió de Crist. Qui conegui una mica, que ho coneixem tots, la història sagrada, agafes i et deixes a l'assiento i és que ho veus passar tot. I l'obra que va fer expressament per a la Federació, que es deia El Gaudí dels Genis, en dos moviments, era també una cosa preciosa i brutal. Però, des de luego, igual que es fa aquestes obres tan complicades, que després el problema que hi ha és que moltes mateixes de les bandes de música de la Federació, de manera particular, no poden tocar, perquè este bon senyor suposo que aquell dia tenia 15 cabassos de notes que no sabia què fer-les. Quina és la solució aleshores? Pues, per sort, com ara per exemple el concurs de composició que nosaltres organitzem i organitzen algunes bandes i posen límits. Per no tindre precisament aquest problema, diuen, escolta, està a nivell 3, està a nivell 4. I llavors el que passa és que si els mateixos directors s'hi perden dos ratos en agafar i mirar quina banda tenen, quins instruments tenen el seu, avui, actualment, tenen el seu abast, jo crec que tot el que necessita. Elvira, alguna cosa a dir? Sí, jo crec que la clau és aquesta que comentàveu, que la figura
de l'arranjador, d'aquesta persona encarregada de tens una obra, la vols tocar en l'actualitat, i això no se'ns escapa, jo crec que a ningú. Les bandes, o abans, en un poble estava la banda i tothom anava a la banda, tothom anava a l'assaig, perquè era l'única cosa sovint que hi havia. Però en l'actualitat, els joves, almenys jo parlo per l'experiència del meu poble, tenen moltes activitats on acudir. Aleshores, de vegades comptem en plantilles que no són sempre la mateixa plantilla de tots els instruments, no? I aquesta desafecció sovint, i aquesta manca de... I aleshores està ahí, si vols tocar el que vols tocar, o bé t'adeques, no? I eres real i dius, en aquesta plantilla compte, o bé està aquesta figura que se dedica... Perquè jo crec que els compositors al final van a màxims, vull dir, després ja baixaran en la realitat. No? Van a màxims, però hi ha una música, un repertori molt funcional. Per exemple, ara parlo dels Morosos i Cristians i jo tinc companys que escriuen per a banda i ells mateixa sovint diuen, mira, esta l'ha feta pensant en que 13 músics siguin suficients per a que soni tota l'harmonia. Però això no passa sempre. No passa sempre. Ahí està. Jo crec que la qüestió si, que seria allò desitjable, és a dir, quina realitat tenim i per a què anem a fer, sobretot doncs, la música més funcional, no? La música de moros o la música que es toca per passacarrers o... I hi ha altres tipus de música que sí que precisarien més de 13 per a fer l'harmonia, no sé, no? Ahí està. Jo crec que la versatilitat de la que abans parlava Josep és la clau, no? Per a què estem composant, en quina banda comptem i adequar-se. I jo crec que és clau, aquesta adequació, i això poden fer-ho les bandes molt bé. Jo crec que sí. Si em permeteu un petit comentari, és que no ens ha de fer por que hi hagi repertoris per unes bandes i per unes altres. En tota activitat humana no podem estar tots al mateix nivell i això no és exclusiu. Ni és, hem de tenir en compte, per exemple, doncs, que hi ha gran premis de Moto 3, Moto 2, Gran Premi 2, i el Gran Premi GP, vull dir, a tope, i Fórmula 1, Fórmula 2, Fórmula 2000, Fórmula no sé què, etc. De manera que poden haver repertoris per bandes més petites, per un àmbit i una posada en escena més reduït, i després repertoris de gran volada i que demanin doncs, grans composicions, 70-80 músics a la banda i que toquin això. Igual que les orquestres, ni més ni menys. O em direu que totes les orquestres ja comencen el dia 2 de la seva creació a tocar la Quinta de Mahler. O, no sé, Mussorgsky, o una qüestió de Sostakovich o de Tchaikovsky, qui sigui. No, eh? Ara, hi ha repertoris per tot. Tan legítims i tan ben tocats com qualsevol altre. I repertoris per tots els àmbits i per tots els ambients determinats, per tots els moments determinats, volia dir. Canviant de bloc un poc i aprofitant que tenim experts a la taula, en la temàtica en concret esta, clar, anem un poc, retornem a l'associacionisme, al pes que té, els models d'associacionisme que n'hi ha, que les bandes no són tots iguals, no totes les bandes són iguals, malgrat totes siguin associacions i tinguin el mateix paper i estatuts, però el model organitzatiu és diferent, però també que parleu un poc del lligam que tenen les bandes amb les corals, que Elvira ho ha estudiat molt bé, tot el lligam que hi ha, d'on prové tot això. Un dia en la Universitat Autònoma recordo que dic, possiblement venen de les confraries, el model associatiu, no ho sé. Elvira ens ho aclarirà, el pes de l'associacionisme i com es lliga en la tradicional associacionisme català, que és molt potent, i també en l'actualitat que ens ho lligaran Toni i Josep. Bé, jo per parlar d'aquest lligam amb els cors i me remet, no?, al fet de que jo vaig començar sent el mirall els cors catalans perquè jo crec que unís, no?, tot aquest moviment coral a les bandes el fet que siguin associacions de caire més informal. Estem parlant de bandes o d'agrupacions que sorgeixen al marge dels poders establerts entre aquest espai que hi ha entre l'àmbit, que abans citaves a Josepa Cucó, que és sociòloga, entre l'àmbit domèstic i l'àmbit institucional, hi ha un espai on es creen aquest tipus d'associacions. I clar, si parlem dels cors, ja seria magnífic, no?, amb aquest públic que poguérem debatre-ho, els cors catalans que naixen quasi el parer, no?, de les bandes ahir en el segle XIX,
però, i vam estar parlant amb el professor, tenia una diferència amb les bandes. Clar, la diferència està en el context social d'aparició, és a dir, els cors, jo estudiava més els cors de clave, després els d'Ester Mastolosa, no? Però els cors de clave que serien semblants a les bandes, era perquè naixien en un ambient de moviment obrer, de gent burgesa, que el que volia era traure els obrers de les tavernes i aquest temps d'oci que havia donat el moviment obrer, no? I aquest dia d'oci o aquestes hores que les emplearen en fer algo culturalment noble com era cantar. No? I a banda, el fet de que no hi haguera aquesta tècnica de tocar un instrument pues feia que foren oberts a tot tipus de gent. Bé, ahir al País Valencià intentàvem mirar si podia ser semblant a aquest lligam. Ahir no tenim aquest moviment obrer, no tenim, seria una societat més agrícola, no? No tan, dient ells, no és tan embrutida, però igualment apareixia aquest element filantrop de dir, bueno, donem, no?, a aquesta gent un espai d'oci que no els embrutisca en altres llocs. I aleshores, aquest associacionisme, a partir de 1887, amb aquesta llei d'associacions, ha anat un poc perfilant-se. Però, clar, les bandes, almenys en el País Valencià, poques bandes, bueno, igual n'hi ha més de poques, però no tenen una data de sorgiment. Ahir s'estan celebrant, al meu poble hi ha una banda que celebra el bicentenari, 200 anys de fundació. Ojo, ojo, perquè no tenim una data, és a dir, podem pensar que en esta dècada se crea, perquè hi ha un document que diu la banda és, no?, a una processó i el sant l'acompanya la música del bombo. Hem de pensar que hi ha un bombo, hem de pensar que és una música que ha eixit del temple i pertany a uns instruments adequats al carrer. Però aquest document, i diguem, clar, si és 1822, s'haurà format 3 anys o 4 anys abans, perquè assagen abans per eixir al carrer. Clar, i ja li posem data, és molt difícil, no? I això és la riquesa, aquesta informalitat que naix i després ja faran els estatuts i ja posaran una data de sorgiment, no? Això és establir la data d'aquest associacionisme, tindre uns estatuts ja que fan com serà aquesta associació, és molt, molt difícil. I tot i que celebrem bicentenaris i centenaris, està molt bé per reivindicar i per posar-ho a la llum, però, ojo, no? Jo crec que aquest caràcter informal, que també tenien els cors a l'inici, és el que fa ric aquest moviment associatiu. Però traure pit 130 a la banda de Barcelona l'any passat, 130 a la d'Alcanar. Traure pit també és bonic, no? 173. 173 la d'Uidecone, no? La d'Alcanar, la municipal d'Alcanar. Pot ser que estigui al document. I hi havia gent que em deia, mira, és que la nostra banda, que és d'un poblet, no sé, de Montroi o de Montserrat, diu, és que fa més anys perquè ho tenim per notari, que anaren a comprar uns instruments per la banda i el notari ho va posar. És un document notarial. Però resulta que no som la banda de Lleria. Aleshores, no celebrem res o no hi sim a la premsa, no? Però bé, nosaltres celebrarem centenaris i bicentenaris. Això em fa saltar-me un poc i anar avançant per generar un poc més de debat. Això lliga directament en el factor identitari de les bandes, perquè, clar, en el meu poble és el campanar, que és la cosa més antiga que vegem tots els dies, no? Doncs tindre una banda antiga té molt de pedigrí, veritat. És el primer factor identitari, segurament. Sí, sí. Quina és la més antiga de Catalunya? Quina és la més antiga? Per tant, el factor identitari és clau a les bandes, veritat? Sí. Home, cada un, el sentit de pertinença és una cosa que dona a veure, cada un, el ser d'una o el ser de l'altra, sempre... això a València estan més aviats, normalment passa quan hi ha dues bandes. Si només hi ha una banda tot sol al poble, el sentit identitari no és molt gran, perquè vas a la banda de música. Allí tenen la peculiaritat a Bunyol, que jo he tingut l'honor d'assistir a diversos concerts, que en sents un d'aquells i a quasi després ja, bueno, els vostres també, de Llíria, la Unió i la Primitiva, també he tingut la gran sort de tot això, i allí sí que han arribat a ser hasta tropa rara, perquè uns no es casaven amb els altres, perquè no sé què, el sentit identitari era... No, el dels litros i els feos, que és l'artística i la... Quina és? Artística i l'harmònica de Bunyol, que són els litros i els feos, no sé per què, uns porten un litret aquí i els altres la careta del feo del director, suposo que no. Però estos senyors fan un mano a mano a l'any que resulta de que agafen i posen 140 o 160 tios cada un dalt de l'escenari, no es deixen els instruments, són dos tràilers d'instrumental que posen dalt de l'escenari i en una espècie a l'estiu, en un puesto privilegiat que és una antiga cantera tipus circo romà, hi ha 3.000 persones i no se sent ni un mosquit allí,
i sentes allò i bueno, però aquella gent antigament este sentit identitari que ell diu lo portaven fins a l'extrem. Jo me'n recordo que m'ho han contat algunes vegades. No, és que casar-se una dels litros en una dels feos, és que això està totalment prohibit, és que això no sé què. Bueno, jo me penso que avui la gran avantatge que hi ha és que este sentit tan dramàtic i tan d'allò ja no existeix, per sort, i que sí que serveix per una cosa. Quan hi ha dues bandes de música, el que fa normalment és pujar el nivell musical de la població que les té. Això és cert, però un moment, eh? El senyor Josep Viana a mi m'ha dit mil vegades que la seva banda, la de Cerdanyola, és la millor. Eh? Sí, sí, home, clar, la millor de Cerdanyola segur, eh? No n'hi ha cap altra. Bueno, broma a sa banda, bueno, tindria un notable alt, eh? Un notable alt, eh? Broma a sa banda. Però deixeu-me que faci també una petita intervenció respecte a la pregunta directa que ens ha fet el Pau, no? En el sentit de l'associacionisme, a més. L'associacionisme per Catalunya és un pal de paller enorme, fonamental en la idiosincràsia i en el desenvolupament cultural del país. Dèiem abans que amb mancances d'estructures institucionals, sovint tallades, sovint menyspreades per un estat que històricament ens ha vingut en contra, i és una evidència objectiva, no estic fent política, és una evidència objectiva, doncs l'associacionisme ha trencat dinàmiques que han rescatat de la incultura, de la falta de previsió, de la mancança de suport institucional a moltíssimes, a centenars de milers de persones. I dintre d'aquest associacionisme, Catalunya és capdavantera. Capdavantera, fixeu-vos bé, en el món. I no lo dejo, que diria el Boya, i lo dejo no, i no lo dejo. No estic fent un brindis al sol. L'associacionisme de Catalunya és capdavanter en la seva integritat com a referent d'un model cultural absolutament reconegut ja en el món. I dintre d'aquest associacionisme, la diversificació que té i la peculiaritat que té a Catalunya també és singular respecte a la resta de l'Estat. I per què dic això? Perquè parlem de bandes i lògicament hem de reconèixer de que l'associacionisme de les bandes musicals a València guanya per golejada. Tot i que, alerta, també hi ha moltes bandes a Andalusia. Però si no erro, a València hi ha de l'ordre de 554 bandes federades a dintre de la Federació de Societats Musicals del País Valencià. A Catalunya estan federades d'unes 50. D'acord. Però és que a Catalunya no solament hi ha bandes, hi ha cors, cors de claver, moviment coral català, cors de claver, 150-180, moviment coral català, 350-400, ateneus, el món ateneístic, 160-180 ateneus arreu del territori, les confederacions sardanistes. És per això pot ser que no s'han valorat les bandes suficient a Catalunya? Bueno, és un contrapès, lògicament, vull dir, amb tots els meus respectes, el meu carinyo, que ja li deia abans de començar la jornada aquí a l'Elvira, que tinc sang valenciana també per les meves, soc català, però tinc sang valenciana per les meves venes, València és bandes i algo más. I ahí lo dejo, aquí sí que lo dejo. Catalunya no. Catalunya és món sardanístic, 500 i pico entitats sardanistes arreu del país, teatre, grups amateurs de teatre, 300 i pico, geganters, 400, no exagero les notes, les dates. En definitiva, 8.000, 9.000 associacions culturals, 50, 10 vegades menys que València, cert i veritat. A Andalusia n'hi ha de l'ordre de 1.000, poca broma, que n'hi ha moltes, també bandes. Però en definitiva, resumint, l'associacionisme és el nostre fet identitari cultural que hem de fer valdre i que ens ha donat identitat. Identitats compartides, identitats superposades, no un és radicalment bandista i res més. No, poden ser bandistes, però a la vegada poden ser castells,
se'n recordem dels castells, 100 i pico castells, diables, esbarts dansaires, etcètera, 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 etcètera. En definitiva, que és un pal de paller enorme i és per això, i és per això que també han estat el focus de determinats àmbits que han volgut fer caure aquest món associatiu. Per tant, l'associacionisme és el punt fonamental per a començar amb la identitat, no? La identitat d'un poble, la identitat d'un país. Elvira té unes notes molt boniques sí. Que li veig així. Aprofitem que està Elvira. Parlant de la identitat, no? Quan hi ha Josep, bandes, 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 efectivament, pot ser que a Catalunya saps que n'és dibuixat. Allí sí que defensen de clarament interès cultural immaterial i una de les raons és perquè vertebren tot el territori, és un fet identitari, singular, etc. I el per què són a València, bé, s'ha estudiat molt, però no tenim encara un per què així, no en un altre lloc. Podem llegar a la festa que es fa al carrer, que les han mantingut, però encara no podríem dir perquè és tan voluble tot, no? I tan que no podem dir amb certesa. Però bé, jo tenia apuntat de la identitat, no? I que parlàvem abans de que si n'hi ha una banda, que si n'hi ha una altra banda, no? Si es casaven entre ells, si no... Hi ha anècdotes que no deixen de ser curioses, però hi ha una, per exemple, ne diré algunes per això de la identitat. No? Jo crec que les bandes creen una identitat perquè en eixir del seu poble, per exemple, a Llíria, parlaré del cas que diguem que és extrem, és paradigmàtic d'altres, per tindre dos bandes amb forta identitat, ningú pot romandre al mig o al marge, és a dir, o és d'una o és d'una altra. Han sigut ambaixadores de la cultura popular del bon fer d'aquest poble, quan hi sien sobretot fora d'ell. És a dir, és un aparador que tens del teu poble. Llirians van al certamen i guanya esta banda. Això és perquè són bons i saben tocar un instrument bé. A l'escut de les bandes està l'escut local, però també l'escut de cada banda, però està l'escut local. Tu eres de la Unió Musical de Llíria. Aleshores, què passa quan aquestes bandes, per exemple, sent fora del territori valencià, venen a Catalunya, venen a Barcelona en 1929, que és l'exposició internacional que es fa a Catalunya, bé, fan la Setmana Valenciana i les conviden a les dos. Bueno, ahir se lia una perquè estan les dos, perquè hi ha un certamen, perquè n'hi ha uno que és del jurat, que si era de la primitiva, que si era de tal, i diu que vuelan los instrumentos musicales. I clar, n'hi ha un crític, i això està en el diari de l'exposició, que jo mateixa el vaig consultar així a l'arxiu, que diu, però que entre un pueblo se pelee por ver quién de dos bandos toca mejor un balón, o se pelee por ver quién toca mejor la quinta o la novena de Beethoven, pues me quedo con ver quién toca mejor la novena de Beethoven y no quién le pega mejor patadas a un balón. Es el que acababa dient el periodista, ¿no? De pues, que se peleen per veure qui ha tocat millor aquesta peça, ¿no? Que bo seria. I respecte al que comentava abans Josep de que les bandes han sigut, o les associacions, ¿no? En el vostre cas han sigut, han fet front a poders establerts, ¿no? I han creat... N'hi ha un cas en Llíria, clar, vostès pensen que hi ha dos bandes, les dos enemistades, i això les ha fet créixer. Hi ha gent que vol unir-los, que bonic seria, doncs jo crec que no, val? Perquè estan aixines quan creixen, no? I se pique les emula fer qui és millor que. No? En 1941, plena dictadura, una grande i libre, no podien anar dos bandes perquè, òbviament, sabem que és difícil controlar això. Aleshores, el governador civil el que feia és crear que hi hagués només una banda llíria, perquè l'haver-ne dos, diguem-ne que aquest associacionisme molesta, no? Aquest associacionisme de caire popular molesta. Els casinos on la gent se reunís, parla i llegeix la premsa molesten. Per tant, creem una només, una banda que hermane a tots, etc. Bé, com en Llíria fas una banda? Com juntes a la Unió Musical i a la Banda Primitiva 1941? Bé, ho van fer. Ho van fer, però mira com hi ha subterfuges per fugir d'això, no? Van dir, van anar a un certamen i van dir, se presenta l'agrupació musical liriana, que estava dominada per Educació i Descanso i tenia la seva junta directiva, secció A, Banda Primitiva, secció B, Unió Musical. Clar, perquè tots els músics de Llíria no cabien en un escenari, aleshores com es partim? Doncs va l'agrupació musical liriana, però secció A, secció B. A este home li dura això 4 anys l'experimento, però perquè se veja com també és una manera de fer front a aquesta manera de resistir, a aquesta manera
diguem-ne, de control, d'escapar del control, i les bandes ho van poder fer amb aquestes coses que estan bé. Gràcies, Elvira. Bé, portem una hora, per tant, els debats solen durar una hora i mitja, però estaria bé ara reservar el temps que queda per a fer un poc d'obertura a tots els participants. Si vostès volen participar ara obertament, no sé com funciona, si ho baixa, si... no ho sé. Però jo ens haré una sèrie de preguntes que anirem parlant sobre els temes que hem fet. Se'ns han quedat alguns en la taula, que la llista era molt gran, però en rescate uns bastant importants i crec que tots podem aportar. Per què? Si les bandes són associacionisme i si l'associacionisme és cultura popular, què millor que fer-ho de manera associativa i imaginar-nos quin pot ser el futur dels nostres músics. Perquè si una cosa tenen les bandes és que formen persones i formen músics. Però què fem amb tant de músic? Així que posem-nos tots a imaginar, tenen torn obert de paraules, obert per a qui vulga, i poden començar els ponents. Què fem amb els músics i amb els gestors, la gent que treballa i que gestiona les bandes? Què fem? Què imaginem per al futur? Què fem de tots aquests joves? Comença la taula oberta. Poden vostès o algú? Home, el futur... Ah, perdona, Vicent, tu saps molt de bandes. Sembla que sí que és recent, no? Val. Bé, he estat 45 anys en la banda municipal com a músic professional. He tingut una sorpresa perquè Elvira és del meu poble, jo soc de Llíria també, i de la Unió. I ha contat moltes coses doncs, que jo les he viscut. Allò que has dit que anàrem a Nova York, jo estava en la banda, i viatges, però molt, molt bons. Estic a la banda... He dirigit 25 anys la banda sinfònica de Roquetes, perteneix a la federació. Entonces, ara sóc director d'honor, l'ha passat, la dirigeix el meu fill. Tot el que heu dit és fantàstic, és correcte. Què fer? Tots tenim raó. El Josep Viana ha dit lo del repertori, l'Elvira també. Ara, gràcies a Déu, estan els ordinadors, te baixes... Les grans obres sinfòniques no et deixem... Quan feu un festival... per compositors d'obres, ells no miren a una banda petita. Ells miren les bandes grans. Miren les de Bunyol, les de Cullera, les de Llíria. Després vols tocar una obra d'aquestes i és impossible. I després, segons on la toques. Jo estic en el Josep Viana, que n'hi ha de tot el repertori que pugues haver avui en dia. No n'hi ha cap problema. Clar, les grans obres, El Senyor de los Anillos, Star Wars, tot això, fan una versió sinfònica gran per set músics, però fan una altra versió per bandes una miqueta més petites, que no passa res, sonen molt bé també. I si no, és el director de la banda el que té que... El que diu l'Alpira, té que fer els arranjaments, que a mi m'ha passat molt. No sé, jo donar-vos les gràcies per haver fet aquesta xarra, la Federació, l'Ateneu Barcelonès també, i, no sé, m'hauria agradat que haguera hagut més gent. Nosaltres continuem lluitant aquí a Barcelona també per les bandes. La meva té 30 anys, la de Josep Viana em sembla que teniu també 27 o 28 o per ahir, no? També feu, aviat també feu. I s'han creat moltes bandes ara, les escoles de música i tot això, tots s'atreveixen a fer el seu grupet, que això és bo. Jo quan vaig vindre aquí quasi no coneixia el que era una tuba. Hosti, una tuba que és en el conservatori, Em vaig matricular a la tuba i un dia vaig tindre la que portar per ensenyar-la i tocar un poquet i tot això. Ara, gràcies a Déu, pues, les bandes anem fent força, gràcies a la federació també, que esteu treballant molt, i no sé, jo animo també al públic també, que vaig a nosaltres, toquem des d'un barri, que diu el Josep, des d'un barri, que tocarem el dissabte per eixample, al concert que fem en el Palau en el mes de novembre, que tocarem les quatre cobles de banderes de Barcelona i la banda en el 30 aniversari, i el Palau estava ple de gom a gom, ple de gom a gom. Se fan moltes coses a la banda municipal mateix de Barcelona i està fent quantitat de coses que ni te les podies imaginar fa 30 anys. Vicent, entonces, perdona que el talle, dime. Però no voldria deixar passar l'oportunitat, ja que està vostè així, que està 45 anys, de que ens diguera, per favor, quin futur s'imagina vostè per als joves músics que generen aquestes bandes? Mal. Però, soluciones.
solucions és molt complicat. És complicadíssim. Jo a vegades m'han fet alguna entrevista i ho dic. És més per l'afició i per... Home, quan toques alguna cosa poden sortir les cobles. Molts músics d'aquests estan sortint per les cobles i tenen una miqueta de futur. Alguna orquestina, algun grup que destaque, però jo ho veig molt mal. Perquè ara, precisament, si n'hi ha oposicions en la banda municipal o en l'orquestra de Barcelona o el que siga, és que ara està obert al món. I te ve gent dels Estats Units, d'Alemanya, de tot això. Així, nosaltres també anem allà ara. Eh? Aquí n'hi ha un nivell molt bo, en metall i tot això. Nosaltres tenim músics en Alemanya i en molts llocs, però la competència és molt forta, és molt forta. I places en creen molt poques, també te contraten i tot això. Jo ho veig molt negre, el futur. Però estic més que serà per afició, com s'ha fet sempre, allà en el meu poble, i ja està. Però jo ho veig molt mal. Molt mal el futur del músic, eh? El futur del músic. Clar, això l'Alvira sí. Ho podrà saber més, però... Moltes gràcies, Vicent. Jo el veig molt mal. Moltíssimes gràcies per la participació. Gràcies. Una anècdota. Sí. Heu dit que... que en les bandes aquestes que un matrimoni no podia casar-se amb l'altre. Això sí que ho heu dit. En el meu poble, jo i el meu germà era de la primitiva i jo era de la Unió i no s'havia donat mai aquest cas tampoc. Després crec que sí que n'ha hagut algú, però estic parlant de fa 50 anys i entonces era complicadet, eh? Perquè quan anaves a un certamen o algo i uno guanyava i l'altre perdia, tenies que entrar bona nit, bona nit. Tenim prohibit dir-se absolutament res per els meus parets. Aquí guanya qui guanya, aquí no se diu res. Vull dir que és una anècdota. I quan es tornava d'un certamen, Vicent, i un havia perdut, no? Tornaven tots en el mateix trenet i com passes pel mig del poble, no? Jo en el trenet ja no he arribat. Però els documents diuen teníamos que ir por detrás per ir per Sant Miquel perquè no te veren en la bandera, clar, perquè havies perdut el... Era, sí. Perdoneu, però són anècdotes que... Sí, que són el que hi ha darrere. Quan una banda guanyava... A veure, si era el poble està partit, la de dalt i la de baix. No? La de baix és la Unió i la de dalt és la banda primitiva. Si guanyava la Unió, doncs baixàvem al peu del poble i anàvem desfilant, tocant passadobles, el que siga. Però arribava un punt que era la frontera, que és un carrer que està a l'altra societat. I clar, si aquells havien perdut, nosaltres anàvem tocant, però jo m'he trobat, en començar-te a tirar-te terra i pedres i tindre que amagar-te en els instruments i girar. I si aquells ho fèiem igual, eh? Vull dir, que encara està este picadillo, però com ha dit l'Ortiz, que on hi ha dos bandes, però és que no n'hi ha dos bandes, en el poble n'hi ha dos bandes simfòniques, dos bandes juvenils, una banda de jubilats, que és l'única que hi ha en Espanya també, dos orquestes simfòniques, quatre o cinc corals, dos rondalles. Al remat, vostès no patisquen... 23.000 habitants, vull dir que... Però vostès no patisquen del que estan contant el senyor Vicent i Elvira, perquè en Amposta també hi ha dos bandes, jo estic en les dues, i ahir no es mata ningú, eh? No. Ahir, sí, però també hi ha picadillo, eh? Sí. Respecte... Un altre òbric també, si algú vol parlar ara, jo vaig llençant preguntes, ara també... Una vegada vaig anar a tocar... Vaig anar a gravar, perdó, en la cobla principal de la Bisbal, crec que era, i acaben el dia i trau un xec i tal. Dic, ja paga, ja cobren els músics. Diu, claro, bueno, ara ho declarem, no sé. Dic, declar què? Bé, aleshores va ser quan jo em vaig plantejar, dic, ostres, clar, els catalans sempre van per davant de tot, això és una cosa que jo he viscut i ho he sentit tota la vida, però és cert, que és cert, tots els músics de cobla estan regularitzats, no tots els músics de banda ho estan. És un altre tema per a poder parlar, que se n'ha parlat molt també, eh? Però bé, ja he llançat dos temes, què fem amb els músics i què fem amb la regularització dels músics i de les bandes en si, del paper que fan. Toni? Jo me penso que la sortida de la gent dels músics de les bandes fàcil no és, això està clar. Però també he de dir que suposo que en tota la vida laboral de qualsevol ofici les coses fàcils no són. Normalment, la gent que és bona, la gent que agafa i estudia, la gent que agafa nivell, sortides n'hi té. I avui, per sort, la música s'ensenya pràcticament a tots els instituts, a moltes escoles. Tal com he dit antes, les escoles de música, quan jo vaig començar, no existien a les poblacions. I si nosaltres
A la nostra, per exemple, donem feina a 30 professors, antes no es donaven. Jo penso que sortides sí que n'hi ha. Ara, el que passa és que bueno, jo penso que hi ha part de músics que estan allí perquè simplement és una qüestió associativa, de reunió, de punt de trobada, a part aprenen alguna cosa més i es diverteixen a la seva manera, i hi ha altres que surt d'allí la llagoreta i comencen a estudiar, agafen nivell, i per sort avui tenim a molts de músics que han nascut a les nostres bandes de música que estan per tot el món. Difícil, torno a repetir, jo per mi, que avui tal com està la vida complicada, difícil ho és tot, però bueno, sortides crec que sí que hi ha. Podria ser, Josep, que ampliaren les funcions de la banda, no sé, que anaren a tocar a llocs on de normal no hi ha presència de bandes per amenitzar els actes festius, per exemple, dic jo, eh? No sé, posa-t'hi a imaginar. D'alguna manera hi ha hagut responsables polítics que han entomat aquest camí. 22 anys fa que està formada la banda de Cerdanyola, 20 anys oficial i dos més que van actuar sense legalitzar-la, diguem-ne així. Però a banda de ser l'empenta d'un director i d'algunes persones de la Junta, etc., doncs va ser també el suport i el criteri de l'alcaldessa que hi havia a vorens a la ciutat de Cerdanyola, que va veure doncs, com tenint una escola de música que omplir amb una gran inversió, que omplir de jovent i d'alumnes, tenint un seguit d'activitats doncs, que s'havien de popularitzar i demanaven també el compromís i la concurrència de veïns i d'identitats culturals, doncs va veure claríssim doncs, que jo dono suport a aquesta banda, li dono unes petites subvencions i ja recuperaré tota aquesta inversió. I en funció d'això és el que haurien de fer també molts estaments polítics. És a dir, si hi ha gent que fa d'una manera voluntària i altruista doncs, un Ateneu, si hi ha gent que fan cicles de teatre en el seu poble, la seva població, si hi ha gent que estudia música i després dona concerts i dona serveis al seu entorn i a la seva localitat, això és una inversió, no són unes despeses, són inversió. Hem de capgirar tota aquesta fenomenologia. Vull dir, per què tenen tants músics al centre d'Europa, per exemple? Ens apuntava Vicenç que venen de tot arreu, no? D'Hongria, d'Alemanya, d'Àustria. Bueno, és que un va a Viena, agafa el programa d'orquestres i de concerts musicals a Viena, amb un dia com avui, laboral, dijous, i jo m'hi jugo un cafè amb tota la sala, un cafè cadascú de vosaltres, que no baixen de 10 concerts, en un dia. En funció d'això, es generen música, es generen activitat, es genera recursos, es genera moviment econòmic, no tant que estem ara amb el tema de la financiació. Visió. Invertir, i acabo, invertir en cultura, invertir en músics, invertir, oh, és que s'han d'invertir en moltes coses. El que no podem fer, per exemple, és baixar el ràtio d'hores de l'ensenyament de musical, perquè estem abocats a dintre dels nostres col·legis, estem abocats a tenir una incultura com hem tingut en tantíssims àmbits. Les escoles van dividir l'assignatura entre plàstica i música. Hi havia una pregunta al mig del públic? Sí, gràcies, per favor. Ens queden escassament 15 minuts, si algú vol participar, que jo ja aniré tallant. Sí, bueno, jo, i més que una pregunta és una informació. I fa que dues o tres hores, aquí a la tertúlia Borrelleres, s'ha dit que a Iugoslàvia, Tito, per haver d'aplicar el capitalisme o bé el comunisme, es va fixar en Catalunya, que havia estat aquí a les brigades internacionals i va veure l'associacionisme que hi havia aquí i va intentar aplicar-ho allà, al seu país, a Iugoslàvia. Res més, gràcies. Moltes gràcies per l'aportació. Elvira també volia afegir algunes coses respecte al tema del futur de les bandes. I una altra, quan acaba ja passem el torn. Val.
Sí, jo, quan van comentar no, quin futur de les bandes, quins reptes podien tindre, jo me vaig esbossar així una mena d'esquema que era com jo veia un futur de bandes, un futur musical, és a dir, en el sentit que em parla de aquesta democratització social de la cultura que es va fer en el segle XIX, com la podem traslladar al segle XXI, com ens podem anar educant l'oïda amb aquesta composició de noves, escoltar noves composicions, escoltar composicions per a bandes, etc. És a dir, seguir formant musicalment al públic, perquè són tasques educatives, veure novetats quan acudim a un concert, de la manera social, jo veia el futur de les bandes com a espai de sociabilitat, què podem fer, com se pot traure més rendiment a aquest espai associatiu. No sé, moltes vegades en Llíria la gent pregunta què ve de fora, no? Podem escoltar un concert, podem visitar les entitats, obrir-ho al turisme, no sé, d'alguna manera, concerts, perquè la gent ho demanda i no tenim aquesta possibilitat. Professionalitzar la gestió que es fa de les bandes per a tindre aquests rendiments, no sé, aquesta pregunta ha quedat un poc ahí. I també tenen un paper de conservació del patrimoni, és a dir, a les bandes no només estan estes, no, en societats musicals, no només està la banda, tenim més agrupacions i a banda tenen un patrimoni, d'instruments, un patrimoni d'edificis, efectivament, però també un patrimoni documental. Què fem en aquest patrimoni documental que si no es digitalitza es pot perdre? Jo tinc por de que s'incendi una societat musical i que es perga totes les partitures arranjades originals, que es perguen totes les actes que n'hi ha de llibres, com ho digitalitzem i com ho fem en el segle XXI. Per exemple, ahir al País Valencià està Bankia, que posa diners per a, és una iniciativa privada de promoció del patrimoni i estan fent música a la llum. És a dir, traure a la llum tots els documents que hi hagin tant d'obres com d'actes, com de diferents materials que si no els investigadors anem a quedar sense. I ahí és un de repte de les bandes, la investigació. És a dir, que isquen a la llum estudis que siguen de manera fets des de la universitat, en col·laboracions, per a posar-les en valor, que jo crec que també està ahí, que ho hem dit, és a dir, el que siguen posats en valors també per l'acadèmia o l'anomenada acadèmia, no? I el repte educatiu, hem parlat, si és un ofici, si no, tenim l'exemple, i Vicent el coneixerà també, de la Unió Musical de Llíria, el Centre Integrat. És únic en Europa, els xiquets ixen, no només estudien les matèries reglades, sinó que també integren la música en l'escola, són centres integrats de música. Això és una persona que ja se va formant també musicalment. És un altre model que es pot seguir. Moltes gràcies. Ha tingut dubte perquè a Barcelona, per Poble Nou, també hi ha una escola de primària pública que sí? Va tot al voltant de la música. Aleshores pot ser. Per projectes treballen, però sí. L'Oriol Martorell també. Una només. Una. Sí. Hi havia una pregunta si era de quarta fila, per favor. Gràcies. Gràcies. Hola, bona tarda. Bé, jo tinc endavant una banda petita, d'uns 30 músics, i us diria lo difícil que és de tirar endavant una banda de música en terra assoica i eixuta, com és la part aquesta ja de més amunt de Tarragona. És pràcticament impossible, però és impossible perquè, a part del que heu dit dels ajuts, que els ajuts són irrisoris i gairebé, jo no li dic subvenció, jo li dic almoina, perquè pràcticament són això, i potser perquè estiguem callats i per treure-se'ns del damunt, i després l'altra cosa és que quan vas amb una entitat que volen fer un concert i evidentment li dius, bueno, mires aviam, li demanes 1.000 euros per mobilitzar els músics, que més o menys si comptes furgoneta, comptes tal, comptes estructura i tal, assegurances, etc. I bé, la gent no sé quin concepte té del que és una banda de música. Potser és perquè hi ha el pecat aquí, que tenim uns, amb tots els respectes, tenim uns carallers i uns Flavio Gaires i tal, que ho fan molt bé i a vegades amb una xaranga d'aquestes ja cobreixen l'expedient musical de la festa. Ja ho tenen resolt. Però, evidentment, la banda de música, la gent es pensa, no sé, a vegades et diuen, home, tenim un pressupost de 100 euros. I dius, home, no sé, m'has mirat bé la cara que faig, és a dir, si 100 euros ja em costa la furgoneta per portar a la percussió. Això és lo terrible. I lo terrible, precisament, i aquí voldria fer-vos la pregunta, i és, heu pensat també en lo més important per una banda de música, que és el públic? És a dir, no penseu que realment potser la diferència que hi ha entre el País Valencià i Catalunya és que, o les Terres de l'Ebre també, que és que allà hi ha un públic i aquí una banda és una cosa exòtica que pràcticament bé,
o el Tirol, per exemple, vas al Tirol i vas amb un diumenge amb l'autocar pels pobles del Tirol i a cada poble que passàvem hi havia una banda de música fent un concert. Cada poble. Bé, aquí hi ha altres postos, també es veu. Ha faltat dir de quina banda era vostè, de quin poble? Jo sóc d'aquí de Barcelona. La banda que porta? La banda Sinfocat, la Big Band de Sinfocat. Molt bé, gràcies per que puguin contestar. Qui contesta? Jo Josep, un moment, avisa només a tothom. Ens queden 9 minuts. A veure, l'oferta cultural avui en dia és molt gran i l'oferta mediàtica és enorme. Si tot això ho lliguem amb el mantra que deia jo abans, no? Que bueno, això de la banda, bueno, són quatre, una xaranga, de vegades diuen una xaranga. Jo quan estava de president de la banda Cerdanyola, que vindrà la teva xaranga? Diu, com dius? Vull dir, l'esforç, la dedicació, la sabidoria musical, tot això que hem dit i que no repetirem, no? L'Escola de Ciutadania, que és una banda, ultrapassa el fenomen de xaranga. Benvinguda a les xarangues per passar-ho bé i tot el que tu vulguis. Però això és a banda. Una banda no, és una cosa molt sèria. Molt sèria, molt d'esforç. Què t'he d'explicar? Però l'explico a tot el distingit públic. Però deia, una de les maneres que es poden atraure públics a nostres events, a nostres esdeveniments, millor dit, és donar espectacle. Perquè avui en dia la gent doncs, bueno, és capaç perfectament d'anar a l'auditori, pagar 65 euros o 70 o 90 doncs per sentir la Simfònica de Londres. Més de la meitat de l'auditori s'avorrirà, i ho dic carinyosament, m'enteneu, perquè aquest elitisme de dir no, és que anem, hi ha persones aquí assegudes, i no assenyalaré, que són melòmanes i que disfruten d'allò més. No? Quan van, però hi ha moltes persones que van per postureo, que diuen ara, no? Amb un puesto, amb una òpera o amb tot això. Bé, doncs dit això, doncs clar, ja no van a les bandes, ja no van a les bandes perquè això, torno amb el pastoreo, això és pecat a minuta. Doncs bé, si nosaltres som capaços de cridar l'atenció, no solament donant una informació musical, valgui l'expressió informació, un espectacle musical, una sabidoria, una qualitat musical al nostre espectacle, però a més donem quelcom més, un espectacle, una coparticipació amb un altre grup, sigui modern, sigui de cant, sigui d'espectacle, d'espectacle. Només diré aquest exemple i estem a tall d'acabar. A Cerdanyola hem arribat a donar tota una sinfonia, el Tristan i Isolda de Wagner, amb un grup de funambulisme, amb una qualitat extraordinària, amb una persona penjada a 8 metres, evolucionant juntament amb la música. Clar, la gent boca badada. Això és el que crida el públic. Clar. I hem de tirar per aquí. Gràcies, Josep. Això jo ja afegis que és una diferència bastant forta al País Valencià i a València ho trobo a faltar allí. Ja per acabar, perquè Elvira ha apuntat una cosa així que m'ha deixat a quadres, perquè així som tres homes i una dona. I no em parla de dones. I mira que les dones són importants en el món de les bandes i l'associacionisme. Des d'intèrprets, des que entren als anys 70, Olivier ens ho dirà, segur, fins a les dones que feien de logística en totes les bandes. Una bateria per acabar ja, quantes dones hi ha a les respectives bandes de cadascú i acaba Olivier com a dona i jo m'acomiadaré i ja està. No com a dona, vull dir que ja explique quantes dones hi ha a les dues bandes de Llíria i quan van entrar a les bandes i la presència de les dones. Toni, Josep... Bé, normalment, bueno, antigament quasi tots eren, bueno, tot eren homes, no? Avui això ha anat canviant d'una manera brutal, i, però dic brutal, i avui hi ha moltes més dones que normalment a totes les nostres formacions. Per sort. Vull dir, la dona s'ha implicat, hi ha moltes directores de banda, i també tenim moltes compositores de música de banda, que això és nou. D'entrada és que no teníem ni compositors de banda. Després ja teníem compositors, però és que ara ja tenim moltes compositores. I algunes molt bones. Jo me penso que anem per bon camí. Tot això avui de Cona, no? Avui de Cona. No. Ah, en general. En general, en general dins del que és les bandes de la Federació Catalana de Societats Musicals, perquè pràcticament quasi totes estan igual. En número no te'l sabria dir, però que des de luego passen los 60% segur.
Josep? Totes. Sí, mira, també era una anècdota més o menys com el que més o menys explicava també Vicenç, anècdotes. No? La banda de Cerdanyola va anar fa uns 15-18 anys a Irún, a Hondarribia, a tocar. I a mig espectacle van fer una cercavila i després un concert, etc. Hi havia tres bandes, la de Requena, nosaltres i una banda basca, no? Una banda d'Euskadi. I al mig del carrer em va aturar una senyora i diu, basca, d'allà d'on d'Arribia, i em diu, sabeu que toqueu molt bé? Home, sí, però aquests de Requena, anaven molt forts els de Requena. No, sí, no, però encara m'agrada una cosa vostra molt més que cap de les dues bandes restants. I per què? Diu, perquè porteu un munt de noies, porteu moltíssimes. Diu, fixeu-vos-hi, que aquí, a la nostra banda d'Irún, només hi ha tres noies i vosaltres en portaven 40 i eren 83. Actualment, la banda de Cerdanyola té el 62 o 63% dels seus músics, que són dones. I al Conservatori del Liceu hi ha moltes xiques que estudien la tuba, que jo les he entrevistat. Això també és una mica raro, però bueno. Sí. Una d'elles toquen en diverses... Tres, sí. Sí, estan en... La tubada aquella que fan una vegada d'any. Acaba Elvira, li donem el torn de paraula a Elvira, i perquè les dones ja estan a la banda des de fa temps, no? Sí. Jo solament dos coses breus, crec que el públic és clau, és a dir, quin públic hi ha i cap a on, no? I és el que ha de nodrir això, i si la banda s'adequa o no al públic, això donaria també per a molt. Jo havia apuntat dones perquè jo crec que les bandes al final, i crec que podríem, no sé, una... concloure és una mena de reflexe de la societat, és a dir, què passa en la societat i les bandes reflecteixen això. I en el segle XIX, abans s'ha dit, no? I la gent que era paleta i se dedicava a fer el teatre, les dones feien el teló del teatre o cosien els uniformes dels músics. Elles eren dones de germanes, nòvies, i anaven al certamen, nodrien molt el públic, no? Era un públic fan, un públic fidel, i en el sentit del públic, qui va a veure un certamen, és a dir, vas perquè va la teua banda o vas perquè vols escoltar bona música? Això també seria un altre tema de debat, per què vas i per què acudixes. I les dones eren aquest públic, no? I en l'actualitat, jo crec que això Vicent ho sabrà millor, a les bandes de Llíria comencen a entrar xelos, a més, xelista que fon de Liceu, així també, de l'orquestra, jo la vaig entrevistar, i dia que era perquè son pare també estava a la banda, o perquè entraven xiquetes i era un to paternalista, no? Com les acollien i les cuidaven i fins que deixaren, no?, i ser to paternalista. No sé quantes dones anien a Nova York en els anys 70, ninguna. Val? Aleshores és significatiu també, en l'actualitat no te sabria dir el nombre, però són moltes dones. De fet, ara n'hi ha un congrés en setembre sobre dones i música, és a dir, que hi ha estudis que comencen a tindre el paper de la dona. Hi ha directores, allà al País Valencià tenim la banda de dones de la federació i s'està manejant perquè va, diguem, al caliu, no? Reflecteix tot el que és la societat. I en un tema així, cal apuntar-ho, per això he apuntat ahir dones, perquè dic, cal almenys fer aquest apunt i pensar també en aquest paper, no? I falten estudis encara també per veure quin paper han tingut les dones i segueixen tenint. Quantes dones presidentes de banda hi ha? No ho sé. Al meu poble, les dues bandes, dues dones. Que bé, allà hi ha ningú encara. Molt bé. És una presidenta. Sí. N'hem tingut tres directors i una ha sigut dona. Al meu poble, ninguna de les tres bandes, 2.500 habitants, té presidenta. Bé, agrair-los moltíssim la presència, sí. Vindré un dijous a la vesprada a celebrar un post Sant Jordi al voltant de la cultura popular i en un tema com les bandes, a l'Ateneu de Barcelona, temple cultural, no sabeu la il·lusió que he agafat jo el talgo este matí, direcció Barcelona, i vaig a l'Ateneu, que jo m'he vingut, però a gravar, no així, fer de moderador, i un agraïment també molt especial tant a Toni Ortiz com a Josep Viana, com a Elvira Sensi, perquè els seus coneixements i tota la seva experiència ha sigut molt útil per posar sobre la taula, i divulgar i posar sobre la taula la importància que tenen les bandes per a la construcció d'una societat i per a la cultura popular. I acaba ara sí, en una anècdota personal, perquè dic això perquè és obvi, però també perquè la setmana passada estava a l'Alguer i en l'Alguer va passar una banda, molt diferent, així podríem parlar molt, el bombo al mig, la banda trencada, bueno, la manera de tocar, d'igual, una banda de música que em vaig aborronar, però és que
em vaig avorrar dos vegades, perquè dic, això és associacionisme, això és cultura popular. I és que pel matí m'havia trobat el conseller de Cultura que ha vetllat per l'associacionisme i per la cultura popular. I li vaig fer 3 abraçades. I jo estava molt emocionat. Doncs l'associacionisme i la cultura popular, malauradament, fa por, perquè ens fa millors persones i més lliures. Així que des d'ací vull donar una fortíssima abraçada a Lluís Puig, una altra vegada, ara més virtual. Però l'exemple de Lluís i de totes les persones que esteu ací, totes les persones que participin de la cultura popular i l'associacionisme és essencial per la construcció d'un poble i no ho poden arrebatar de ninguna de les maneres, ni deurien. I com diu la poesia, junteu-vos. Moltes gràcies.